Al mateix ple va debatre nou mocions polítiques més presentades pels grups municipals. Entre aquestes n'hi havia una de destacada, la de Movem Tortosa, per iniciar la presentació de la candidatura davant la UNESCO, perquè declare la ciutat patrimoni de la humanitat. A l'última última hora, però, el portaveu ecosocialista va retirar la proposta. En finalitzar el ple, va explicar que a la Junta de Portaveus va rebre l'interès de la resta de formacions per presentar-la en pròxims plens d'una manera consensuada en tractar-se d'un projecte clau de ciutat